és un dia important, Bibi. Ja saps que en aquesta escola no hi pot entrar qualsevol. No t'imagines tot el que el teu pare i jo hem hagut de fer perquè hi puguis entrar. Sí, mama, ja m'ho heu explicat moltes vegades. Sens dubte, l'Àlex és el millor! Visca! Això és el que jo vull. Hola! T'animes a jugar amb nosaltres una estona? Jo el que vull és jugar a futbol. És el que més desitjo. Bibi, Nàdia, hem de parlar. No, ara et quedaràs ben calladeta. No només no tornarà a sortir durant molt de temps, sinó que fins que no estiguem segurs que recupera el seny, la internarem a l'institut. Grava't molt bé això, Àlex. La Bibi no serà mai una de vosaltres. El que compta ara de veritat és... com podem ajudar la nostra amiga? Però això no és perillós. Una mica, però tinc casc. Necessitem que juguis per poder guanyar. Però si perdem, Bibi, et necessitem encara més. No hauria arribat mai fins aquí sense vosaltres. Vens? Fins a la fi del món, Bibi.